El restaurant Piacere d'Italia del carrer Valdoreix ha celebrat el seu 5è aniversari a Sant Cugat amb una gran festa oberta a tothom, on s'han pogut degustar les seves pizzas, però també pasta fresca, embotits i altres productes italians. Hoy estamos conmemorando 5 años que hemos abierto, estamos haciendo una celebración y es una fiesta en agradecimiento a los clientes de Sant Cugat que ha hecho esto posible. O sea, el restaurante empezó muy pequeño y en 5 años hemos crecido bastante. Siempre con el amor que tenemos por la cocina italiana, por la materia prima y productos de muchísima calidad. Y la aceptación en Sant Cugat ha sido muy buena. La festa d'aniversari va comptar amb la presència de reconeguts xefs experts en gastronomia italiana, com Eloi Torrent, classificat entre els 50 top pizza i número 66 a la llista dels 100 millors pizzers del món al darrer campionat de Milà. Torrent va estar present a la festa d'aniversari i van ser molt els santcugatencs que van poder tastar les seves pizzas. Un trozo d'Itàlia en Sant Cugat. Un trozo d'Itàlia en Sant Cugat, tota la matèria prima italiana. Los productos son súper frescos, la mozzarella, burrata, nos llegan dos veces a la semana de Italia. Pasta fresca elaborada artesanalmente, la pasta de la pizza, la masa de la pizza, trabajamos con prefermento para que sea más ligera y digerible. Esto, encontrar un trozo de Italia en Sant Cugat, vas a comer en Itàlia sin salir de Sant Cugat. És una meravella. Durant aquests 5 anys a Sant Cugat, el restaurant Piacere d'Itàlia es va mudar a un local més gran per la bona acollida del públic i no descarta continuar creixent en un futur. Mentre hi hagi una bona acceptació i la gent lo entienda i lo valore, seguiremos creciendo. La idea és no parar con un solo Piacere d'Itàlia. Hay que ampliar. Trobareu les pizzas artesanes del restaurant Piacere d'Itàlia al número 65 del carrer Valdoreix.